Hola, ja coneixeu la Mina perquè ha sortit a TV3, eh? Clar, va ser ella la que em va dir, Jordi, que el Jordi Folk, evidentment, per què no escrius un llibre on surti? Ella es diu Mina, és actriu, o vol ser actriu, però clar, doncs té un altre nom, el llibre Vacances a la Romana del senyoret Strauss i els seus amics, que sabeu que són els animals que se'n van a un balneari a Roma a gaudir de massatges i de passejos i de sessions de perruqueria. A ella li llegeixo el conte i li agrada molt, mira quina cara fa interessada. Clar, ella apareix aquí amb el nom que té la senyoreta Strauss, ja ho sabeu. El llibre el veieu al revés perquè estic filmant el telèfon mòbil, no? Però ella es veu que és la Margaret, es diu Margaret. Veieu les desfilades a moda a les quals van? Molt bé, ho has fet molt bé, ja pots descansar. La Margaret és aquesta d'aquí, aquesta, que la veieu? Doncs aquesta és la dàlmata, una de les protagonistes del llibre. Vols explicar-li tu el llibre? A veure, explica-li. Et va agradar el llibre? Sí? Que sí, que quan jo te l'explico dius més, m'alluga les potes així, no? És un llibre molt divertit que us recomano que llegiu amb tota la família, perquè els llibres no són només pels nens, sinó per tota la família. Un bon llibre es pot devorar amb ganes per qualsevol membre de la família. Volia fer una crítica amb aquest llibre, m'escoltes? Estic parlant, si us plau. Volia fer una crítica precisament a molts propietaris de mascotes que de vegades es deixen prendre el pèl perquè són molt particulars, és a dir, quan vol alguna cosa fan carantonyes, fan moixaines a tu i ho aconsegueixen, no? Per tant, aquests animals estan en un balneari passant-s'ho d'allò més bé mentre els seus amos reposen. Me vols escoltar? Escolta'm, que estan aquí els nens, aquí estan. Ara, no us el perdeu, recomaneu-lo, llegiu-lo, regaleu-lo, veureu que és una comèdia engrescadíssima, divertidíssima, perquè els animals amb el nas, és que no escolta, amb el nas enganxat al cul, doncs descobreixen les pistes que portaran a qui són les persones, que sí, que han segrestat, no, a la Mina no, sinó a la pobra protagonista, la senyoreta Strauss. Gràcies! Digues gràcies, home, gràcies. És una mica antipàtica, Les actrius s'ho han de guanyar. Sí, és cars així com que... Si vols ser famosa has de treballar.